No, no ho crec, perquè el Mas em diu molt clarament, i ho diu diverses vegades en el llibre, t'he de dir que Esquerra surt molt perquè ells en parlen molt. O sigui, ells tenen una espina clavada, ells creuen que Esquerra els va trair, que a més parlen del doble espia, parlant de l'Ernest Benach, sí. I quan ens enviaven al Benach venent-nos una pel·lícula i era mentida, ho tenien tot pastelejat i tal. Tot això jo no ho sabia, això m'ho expliquen ells. I si haguéssim parlat bé d'Esquerra també hagués sortit, és que no ho fan. Per tant, és una casualitat que sigui jo la que escriu el llibre, perquè un altre que ha rebut els mateixos inputs. Però tot i així, quan jo li dic a l'Artur Mas, el David i altra gent sí que parla de traïció, però quan jo li dic a l'Artur Mas, Esquerra és el traïdor, el Mas em diu, la paraula traïció és massa greu, no la vull adjudicar per Esquerra, però sí que ens menteixen, ens fan el llit. I aleshores diu, però amb Esquerra ens haurem d'entendre. Jo tinc dolor, tinc espina, sé que s'han portat malament, han jugat brut amb nosaltres, però Esquerra forma part del meu projecte de país. Això no sé què vol dir, però vol dir alguna cosa, no? Anem a una de les lloses que més li pesa a Artur Mas. Si jo em volgués venjar del Puigcercol. Però és que no està present. Veig que encara tornes al principi de la pregunta, No està present a la meva vida, només està present quan m'hi pregunteu. Està present en tant que és un polític important, però res més. Anem a una de les lloses, com deia, d'Artur Mas. Ha segut 2 cops aquí, en aquest sofà, i un dia, mentre l'esperava que entrés en aquesta entrevista, jo estava al balcó del despatx, i ell just passava per sota amb tota la corrua de gent que ve, que no van pas 2 o 3 com pugen, no? Hi ha vegades que hem anat sols, sorprenentment, Doncs, sorprenentment, perquè aquell dia potser eren 15, i passa un noi per l'altra banda de la vorera i li diu, guapo. Ja. I puja aquí dalt, i hi havia una persona de no sé què, i guapo. N'està emprenyat del guapo del Polònia, del personatge, del físic, del primer de classe, del que parleu aquí, no? Del repel·lent del primer de classe. Com pots veure, és una cosa que li dol molt, que surt molt. I per què surt? A veure si m'entens. No surt molt el tema del guapo i aquest estereotip tan brutal perquè jo li tregui, ni perquè me'l tregui ell, sinó perquè a tot arreu on anem, hi ha algú que li diu guapo. Algú li diu guapo. És a dir, estem amb empresaris i el primer que li pregunta a un empresari no és per la crisi econòmica, és com portes això del guapo? Estem en joves i li diuen, estem en el casal de no sé què menjant migues, oye, Artur, ¿y esto qué? ¿No? Estem a comarques, estem en un mercat i algú li diu guapo. És brutal. I ell no reconeix en aquesta caricatura. Ell em diu, jo crec que un programa d'humor ha de fer broma de les nostres exageracions, o ha d'exagerar els nostres defectes, però és que aquest no sóc jo, és un tipus que no se'n recorda mai de quina corbata s'ha posat, no es preocupa del físic, porta malament ser atractiu o ser una persona que està bé, s'hiperresponsabilitza amb la seva gent, no té aquest aire de prepotent, xulesc, que el guapo, i llavors li dol que una caricatura falsa formi part de la seva vida. Per això diu que si tingués un tic com els que tenia el Pujol, això l'ajudaria a ser més proper a les persones. Veus, a tu et diuen guapo i no deu molestar. Jo no m'hi considero. No, que va. Però bé. Apa que no. Pilar. Vinga, home, va sobradíssim. En té dret, En té dret. Pilar Rahola, acabem bé l'entrevista. Estàvem acabant fantàstics. Creus que això l'ajudarà al futur a Artur Mas? El llibre? Sí. No ho sé. No parlo electoralment, parlo com a persona, una persona que és tímida, que es descobreix la màscara a través d'un llibre que llegeix molta gent. Realment l'ha ajudat, el pot haver ajudat a la vida privada, psicològicament a l'hora de sortir al carrer, ja em coneixen una mica més, em deixo anar? Jo crec que el llibre l'ha canviat. I ara, sisplau, que no sembli una manca absoluta d'humilitat, El procés, com ens ha canviat a tots, perquè jo crec que tothom que llegeix el llibre veu amb Artur Mas diferent. O sigui, el Mas que podies tenir, fos el que fos, ja no existeix. I molts dels estereotips que hi havien dit, el guapo no l'han tornat a dir, al Polònia. Potser ara que ho dic, el tornen a posar, perquè aquests són així una mica, però ha desaparegut. El Madelman, el Robocop, el no sé què, tot això ja no se li ha dit més. Per tant, alguna cosa ha passat, perquè certament el personatge es descobreix. Però ell, en el moment en què ha descobert que mostrant-se no li passava res, és a dir, que podia fer baixar les defenses, que podia treure's la màscara, i que en lloc de fer-li mal creixia, s'ha relaxat. I si tu et fixes ara en les entrevistes, i a tot arreu on va, està més proper. És més proper, s'explica més, parla més d'ell,
Tot això té a veure amb el procés que hem viscut ell i jo. Ens ajuda a conèixer una persona que quan és secretària general d'un partit demana com a cotxe oficial un Seat i al matí diu t'imagines un secretari general de Convergència Democràtica amb un Seat voltant per Catalunya i que quan el fan conseller en cap atura les obres de la seva cuina perquè ningú pugui sospitar de res i les torna a engegar un any més tard. És tota casa seva, és una casa absolutament normal. És que és un home que en aquests terrenys és molt auster, Fins i tot jo diria que és garrepa. Escolta'm, hi ha un dia, mira, ara ho explicaré, que en el llibre no surt, perquè hi ha un dia que havíem d'estar a la Fira de Santa Llúcia, i jo vaig anar amb el meu cotxe, i en un moment determinat he d'aparcar, i ell surt del seu, jo surto, i no portava monedetes, i jo, és un desastre, però jo no sé pagar els parquímetres en targeta, no sé, no em surt. I dic, no tinc euros i tal. I llavors ens diu, ja te'n dono jo, tranquil·la. Diu, quanta estona creus que estaràs amb nosaltres? Dic, no sé, mitja hora, potser una hora. Diu, mitja hora o una hora? Perquè estava pensant en donar-me 50 cèntims a un euro. I no és que ho faci amb mi, és que és realment molt seriós amb aquest terreny, no? També t'he de dir que si ha de convidar algú segur que ho fa, però vull dir, té un sentit molt rigorós del diner. I això fa que faci coses molt sorprenents. La seva baralla amb el Vilagrasau de la Caixa és brutal, per exemple. I té a veure també amb el control dels diners, i en aquest sentit és un home molt auster. Em quedo amb dues frases del llibre. És més difícil destruir el prejudici que l'àtom, Einstein, i un altre, el tòpic l'ha destruït. Sí, sense cap mena de dubte el tòpic li ha fet molt de mal. I li ha fet mal internament, li ha fet mal familiarment, li ha fet mal políticament, sí. Pilar Rahola, acabem aquestes entrevistes amb la mateixa pregunta. Jo t'he de dir una cosa ara, perquè jo abans he fet el que feu a vegades els homes amb les dones, i això és molt lleig. He estat dient que aquest senyor és guapo, cosa que és evident, però a més m'has fet una magnífica entrevista. És a dir, el que és important és que és un bon professional. Si a sobre és guapo, doncs mira, què li farem, tu? T'agrada seduir? Seductora per naturalesa. No, m'agrada dominar. A mi no m'agrada que em dominin. No, ja ho he vist. Acabem aquestes... Dominar no seria la paraula, guanyar la partida. Has guanyat aquesta partida? No gaire, m'ha costat. És difícil aquest. L'última pregunta és igual a tothom qui seu en aquest sofà i pot ser no relacionada amb el tema que hem tocat avui, que és el llibre, política, etc. Quina portada t'agradaria veure al diari de demà? Caram, aquesta preguntada sense haver-la pensat una mica. El diari de demà, just el de demà, ha d'estar lligat a l'actualitat, ha d'estar... Un desig, el diari de demà, aquella portada a vegades somiada per tots? Home, sí, aleshores és fàcil, no? Es proclama la República Catalana. La República Catalana? I a quin demà ho veurem, això? Jo penso que és un procés que ha començat. Trigarem, però jo crec que ja és irreversible. Els processos d'alliberament, quan comencen, ja no s'aturen. Recorda tot el procés amb la lluita dels negres, la lluita de les dones, tots els col·lectius que en un moment determinat tenen consciència de la seva història i es posen a caminar, poden trigar poc o molt, però arriben a port. Jo crec que hem començat, però trigarem. No ens precipitem. Pilar Rahola, t'espero un altre dia aquí a aquest sofà. Encantada. Però em sembla que et portaré la meva filla, que té la teva edat, i farem alguna cosa al final. Ara et donaré el mòbil. Cuida't molt i gràcies per venir. Gràcies. La màscara del rei Artur, aquest llibre de Pilar Rahola que hem presentat avui aquí al Sofà Taronja dins aquest programa a l'altra cara. Nosaltres hi tornem... Ja portem la quarta, Ja porteu la quarta? Ja portem la quarta i acabem de treure'l en castellà. Bueno, aquí no cal dir-ho, però el presentem a Madrid el dia 22. I el presenta el Duran. Duran i Lleida. Doncs La màscara del rei Artur, quarta edició de Pilar Rahola, despulla, fa humà en aquest personatge, aquests que molts l'han titllat de Madelman, Artur Mas. Nosaltres hi tornem, com dèiem, la propera setmana. Fins llavors, que vagi bé.